Hola, molt bona tarda i benvinguts a tots i a totes un dia més aquí a la Furgó. Avui em trobo aquí al mig del pati del Campus Catalunya i és que la URB a partir d'avui tira endavant una campanya de donació de sang que recorrerà tots els campus perquè totes les comunitats universitàries de la universitat doncs, es puguin adherir i puguin fer aquest gest tan important, tan fàcil i que costa tan poc i que ajuda tant com és donar sang. Per parlar sobre aquesta campanya m'acompanyen per una banda el vicerrector de Compromís Social de la URB, el Jordi Diloli, bona tarda. Hola, bona tarda. I per altra banda, el cap territorial d'aquí la província de Tarragona i també les Terres de l'Ebre, l'Albert Soley, bueno, del Banc de Sang, l'Albert Soley. Molt bona tarda, Albert. Bona tarda. En primer lloc, Jordi, senyor vicerrector, com funciona aquesta campanya que l'any passat ja es va fer una prova pilot i en aquest sentit és enguany com aquesta consolidació, no?, d'aquesta campanya de donació de sang aquí a la universitat? Bueno, esperem que sigui això, no? una consolidació. De fet, des del Banc de Sang i Teixits ja es feien petites campanyes als campus, anava una mica, diguéssim, lliurement, sempre havíem obert les nostres portes per la participació de l'estudiantat en la donació de sang, però l'any passat ens vam plantejar fer un petit canvi, que era fer com una campanya durant un mateix temps a tots els campus que tenim a la universitat. Llavors, això va ser un pla pilot que va funcionar molt bé perquè vam aconseguir més de 300 donacions i ja vam veure que la cosa doncs, podia, diguéssim, perpetuar-se i fins i tot si teníem l'opció millorar en aquells aspectes que havíem vist que eren millorables. Aquest any ho hem fet així, hem portat unes carpes des del Banc de Sang i Teixits i tal per fer una miqueta doncs, com a més estable, ho fèiem als crais, llavors d'aquesta manera ja ho tenim com a més estabilitzat dins de tots els campus i a més doncs, hem aconseguit la participació durant un mateix mes, que és el febrer, de tots els campus de la Rovira i Virgili, excepte el de les Terres de l'Ebre, perquè fan una campanya ells de forma particular en un altre mes i tinc entès, si no m'equivoco, que si dones sang després has d'estar dos mesos o tres mesos que no em pots donar i com ells ja tenien previst això, doncs aquest any no ho fan. A nivell d'objectius, intentar superar les més de 300 donacions de l'any passat, arribar a 400 o més, perquè no deixa de ser pues, una mica una de les parts de participació que hem de tenir des de la universitat envers la societat. La carpa que comentava el vicerrector és la que tenim aquí darrere, que crec que es veu una miqueta. No sé quina importància té acostar la comunitat universitària i fer-li fàcil el fet de donar sang. Bueno, la comunitat universitària, en principi, ha de participar de tot allò que passa a la societat. I nosaltres, des de la universitat, hem de sortir fora i hem d'obrir les portes perquè des de fora s'entra dins. Un fet com donar sang és un fet que salva vides, en la qual cosa és una cosa que és molt important i que tot el personal de la universitat, estudiants, personal investigador, docent, personal de serveis, ha de participar-hi d'una manera o d'una altra perquè és esta correspondència en la societat. Llavors, a més, i això també ho comentava l'Albert abans, clar, són donants de primera vegada, que són molt joves, i això vol dir pues, que aniran repetint. I clar, pues, això jo en una qüestió com és la donació de sang, que tenim clar que s'ha de continuar fent, que no és allò de dir, bueno, hem arribat aquí i ara podem estar-nos un temps sense fer-ho, no, hem de seguir donant sang, pues, qualsevol opció que sigui, ampliar estos donants, pues, és positiva. I ara me'n vaig cap aquí, cap a l'Albert, al cap territorial del Banc de Sang. No? Comentava el vicerrector no? que els joves són moltes vegades primers donants. No sé, des de la perspectiva del Banc de Sang, quins aspectes positius té el fet de tenir presència en un lloc on per això hi ha joves, hi ha estudiants universitaris? Bé, doncs, amb el Banc de Sang, últimament el que ens està passant és que la gent que es jubila de donar sang als 70 anys és una mica major que la gent que entra nova. Per tant, el que necessitem és, ara mateix, molta gent nova que entri a donar sang. I per tant, anar a la universitat és anar al rovell de l'ou del problema per aconseguir que això no passi. Val? De fet, a mi m'agrada dir que, és que sí, es van donar 300 donacions l'any passat, però és que aquestes 300 tenen més valor que 300 d'un altre lloc perquè són donants que a partir d'aquell dia donaran encara tota la seva vida per endavant, mentre que en un altre lloc que doni per primera vegada una persona de 50 anys, doncs ara, la seva donació serà important igual, no ens enganyem, però les donacions que podrà fer a partir d'aquell moment no seran tantes. Per això el valor afegit de la universitat per nosaltres és molt important i a més ens toca el rovell de l'ou del problema que hi ha actualment en què necessitem nous donants ara mateix. Els nous donants solen fidelitzar-se i continuar donant al llarg del temps?
No tots, això és una loteria. N'hi ha alguns que sí, n'hi ha alguns que no. Alguns ho proven, clar, també depèn de cada persona, de com li senti i tot això, però en general sí. O sigui, una persona que dona sang ha perdut la por perquè ja ho ha provat i un cop ho ha provat no li importa tant tornar-ho a provar una altra vegada. Però és cert que hi ha gent que ho prova una sola vegada i ja està. I recordem que fent només una donació de sang, no, que realment és molt poc esforç, no només salvem una vida, sinó que en podem salvar fins a tres, si no m'equivoco. Sí, efectivament. A cada donació de sang el que es fa és separar els components en tres, se separa en hematies, glòbuls vermells, en plaquetes i en plasma. I cada una de les tres components va a un pacient diferent. Per tant, per 15 minuts que es perden donant sang, salvem tres persones que ho poden necessitar. Sí, sí. Què li diria a aquells joves, no, que passejaran avui pel campus Catalunya o per qualsevol dels pròxims dies pels campus de la universitat, que veuen la carpa i no acaben de sentir-se segurs de donar aquest pas de donar sang? Per què ho han de fer? Bé, però tot el que hem dit una miqueta, sincerament, o sigui, l'important que ara mateix a tot Catalunya doncs hi ha unes 70.000 persones que durant tot l'any necessitaran sang i que si ningú donés sang de cop, totes aquestes persones és que directament es moririen. I per tant cadascú ha de ficar el seu granet de sorra perquè aquestes persones puguin seguir amb la seva vida, puguin fer l'operació que necessiten per poder seguir visquent o puguin necessitar la sang per la malaltia que tinguin. Per tant, és un gest altruista molt necessari perquè si no el món seria un lloc bastant pitjor. Sincerament. I me'n vaig per darrera vegada, una altra vegada, cap al vicerrector per comentar un aspecte que ens hem deixat, que és que aquesta campanya compta amb el suport de totes les estudiants i els estudiants d'infermeria. Sí, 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 ara t'ho anava a dir, eh? Vull dir l'última. Agrair, per suposat, als estudiants de la Facultat d'Infermeria, estudiants i estudiantes, que hi ha més estudiantes que estudiants, a la participació. Això l'any passat ja ho vam fer, tot el voluntariat, per part d'infermeria, per a participar en la campanya, i que és un èxit perquè d'alguna manera ells també aprenen, també participen d'allò que és seu, i clar, i ajuda molt pues, a que es pugui tirar això endavant. I de l'altra, i aprofito també una miqueta de dir que participe tota la comunitat universitària, que tenim tota la segona quinzena de febrer, i que a la UEP estan els llocs i que és igual a Reus, al campus Bellicent, Cesselades, Catalunya, a Vilaseca, bueno, que aprofiten i que vagin a donar sang. Doncs ja sabeu, les paraules del vicerrector de Compromís Social. No hi ha excusa ni pels estudiants, ni per les estudiants, ni per la comunitat universitària. Acosteu-vos aquestes setmanes a donar sang, que donar sang salva vides. Moltíssimes gràcies al vicerrector de Compromís Social, Jordi Leloli, i al cap territorial del Banc de Sang, l'Albert Soleil. I nosaltres ens veurem ben aviat a la propera furgó. Adeu!